Hola, com anem? Avui us parlaré de La Putxera, de José María de Pereda. Aquest, José María Pereda, és un autor castellà del segle XIX. És un autor que es va moure en els corrents del realisme i del naturalisme i que es caracteritza perquè gairebé totes les seves novel·les són novel·les de costums i són novel·les que estan, sobretot, ambientades a la província de Cantàbria, a la muntanya i al mar de la província de Santander. Ell era fill de Cantàbria, d'un poble que es deia Polanco, que es diu, vaja, Polanco, i bàsicament doncs, els seus desenvolupaments literaris sempre transcorren en aquest indret. La Putxera, aquesta novel·la, doncs s'emmarca dintre d'aquestes coordenades. És una novel·la de costums i és una història amb un argument doncs, literàriament bastant fresat, però té algunes característiques que la fan singular i la fan molt interessant. La història se circunscriu en base a tota una colla de personatges. Potser el que destaca més és Don Baltasar, que és un usurer, és com una mena de cacic local que té una gran casa. És un home que és vidu, la seva pobra, segons a la novel·la, la seva pobra dona va morir dels disgustos que li donava aquest tal Baltasar. I fruit d'aquest matrimoni doncs, hi ha una filla, que és la Inés, que és una noia doncs, dòcil, de bon cor, i viu en un casalot, un dels més importants del poble, un casalot que l'ha aconseguit doncs, amb els tripijocs de la usura i que també comparteix amb una mena de cap de minyones, amb una mena de majordona, que en la novel·la s'anomena la Galusca. Quasi bé tots els personatges tenen un sobrenom, perquè, per exemple, Baltasar també es coneix com el Berrugo. Aquesta Galusca és una dona doncs, que és molt, molt ambiciosa i molt cobdiciosa i aleshores, doncs, amb unes arts que Pereda no ens explicita, doncs, aconsegueix doncs, portar per un vol aquest Baltasar. D'una forma subtil, però va aconseguint els seus objectius. Objectius que sempre són en profit seu, en profit de la Galusca, d'ella mateixa. I vet aquí que té un pla, que és introduir a la casa com a professor de la filla d'en Baltasar, la Inés, doncs el seu nebot, un tal Marcos, que a la novel·la s'anomena Marcones, que és un xicot que està estudiant, bueno, fa com si estudiés, perquè doncs, el descriu com un dropo, com una mena de poca pena, que està estudiant al seminari amb no gaire vocació, en el seu destí de capellà. I és un noi doncs, que la Galusca vol introduir a la casa perquè, amb el pretext que ve a ensenyar de lletra i de coneixement a la Inés, doncs, que acabi doncs, casant-se amb ella, i així, doncs, assegurar-se la putxera, que és el nom de la novel·la. I què vol dir això d'assegurar-se la putxera? En castellà, el putxero, una putxera, en aquest cas, doncs és com si diguéssim l'olla, no? L'olla que es feia a les cases. És com assegurar-se el plat a taula, no? Doncs aquests tres personatges, en Baltasar, la Galusca i en Marcones, el nebot de la minyona, doncs encarnaran durant tota la novel·la doncs, l'eix, per dir-ho d'alguna manera, del mal, en el qual doncs, tots tres doncs, constantment doncs, especulen i actuen per tal d'aconseguir els seus béns materials i assegurar-se la putxera. Hi ha d'altres personatges també, que també es malten per assegurar-se la putxera, per assegurar-se el plat a taula. Hi ha un parell de personatges que són el Lebrato i el seu fill. El Lebrato és un pescador, pagès,
es diu Juan Pedro i el seu fill es diu Pedro Juan. Vet aquí. Aquests dos personatges doncs, són dos personatges que són desafortunats, que estan en una situació de pobresa en bona mesura causada per la usura i per la cobdícia de Baltasar, que els ha desproveït de tot, de totes les cases, de la casa que tenien, les terres que tenien, i ha sigut a causa d'algunes maltemsades que ha tingut el Lebrato, amb males collites, en algun accident doncs, quan ha anat a pescar, etc. I aleshores, doncs, en Baltasar, clar, els ha manllevat diners, bueno, els ha deixat diners, però clar, després els han de tornar a uns interessos molt grans i ells doncs, són com una mena d'esclaus d'en Baltasar. No? Són dos personatges que Pérez ens els pinta doncs, molt, molt bucòlics, molt, molt arrelats a la terra, amb molta bondat. I són dos personatges doncs, que això, que lluiten també per assegurar-se la putxera, assegurar-se el pat a taure, l'existència, assegurar-se l'existència, i ho passen francament malament. Després hi ha alguns altres personatges típics de les novel·les de costums d'aquella època, doncs com són Don Elias, que és el metge del poble, un metge que, malgrat tota la ciència i tot el coneixement que pugui tenir, doncs és un metge pobre, que amb prou feines doncs, es guanya la vida amb els pacients que té en aquest poble, en aquest poble on passen les coses. El poble, Pereda l'anomena Robleces, és una ficció, i el situa doncs, això, a la costa, i entre la costa i la muntanya de la província de Santander. Aquest metge, doncs, això que deia, amb molta ciència, però no se n'en surt i li costa moltíssim també assegurar-se el plat a taula, assegurar-se la putxera. Aquí una mica Pereda sempre denostava una mica el progrés científic o l'avenç tecnològic tan important en aquell temps, no? I aquí el metge seria el científic d'alguna manera fracassat. Hi ha un altre personatge, que és Don Alejo, que és el capellà, no podia faltar el metge, el capellà, el cacic, aquesta triada de personatges que sempre surten a les novel·les així de tipus costumista. Doncs Don Alejo, que és el capellà, en canvi, el pinta com un personatge doncs, bonhomiós, raonable, conciliador, que sempre intenta doncs, resoldre els problemes de forma pragmàtica i de forma racional, també. O sigui, cosa que de vegades no quadra amb la figura del capellà. Bé, tots aquests personatges, doncs tots plegats, d'una forma o d'una altra, cerquen això, cerquen assegurar-se el plat a la taula. O sigui, hi ha com una mena de lluita constant per l'existència, podríem utilitzar aquest terme així darwinià. Pensem que la novel·la està escrita al 1888, és una època on hi ha un fort debat evolucionista, un fort debat sobre les tesis de Darwin. Recordem que Darwin treu el seu origen de les espècies en 1859, i que immediatament, sobretot després de l'aparició de l'origen de l'home, 1871, es crea un debat molt important a l'estat espanyol. I doncs, aquesta idea de guanyar-se la subsistència, d'assegurar-se el plat a taula, d'assegurar-se aquesta putxera que dona nom al llibre, doncs, és la idea central de la novel·la. I és la putxera, no és només simplement el plat a taula, sinó tot el que significa, tot metafòricament el que significa. Què significa també doncs, el poder, significa també el benestar, significa doncs, ésser una persona doncs, amb la vida assegurada, que és el que en realitat poc o molt tots busquen. No? Aquesta novel·la, en aquest cas, es podria assimilar moltíssim amb les novel·les, diguem-ne, naturalistes.
Seria una marrada que faria en Pereda al naturalisme. Jo quan l'estava llegint recordava molt la Terra d'Emile Zola, en la qual també passa alguna cosa similar, no? Hi ha una herència familiar que els membres d'aquesta família doncs, breguen, lluiten per aconseguir-la, no? I tots els mitjans són vàlids, no? I és això, és assegurar-se el plat a taula, assegurar-se el benestar, i és aquesta lluita que molt, molt típica també i molt pròpia de la naturalesa humana. O sigui, és una altra vegada reflectir a la literatura doncs, les passions i els sentiments més profuns de l'ànima humana. La novel·la, que està editada per Castàlia, és una edició doncs, que jo l'he trobada en una llibreria de vell, però no sé si és accessible actualment. De totes maneres, és fàcil d'aconseguir en una llibreria de vell. Doncs és una novel·la, ja us dic, molt interessant des del punt de vista aquest de com les forces de la naturalesa poden condicionar els personatges d'una creació literària. I està escrita molt bé, en un castellà del segle XIX riquíssim, magnífic. A més, té una peculiaritat, que és que molts dels personatges, sobretot els més populars, els menys il·lustrats, per entendre's d'alguna manera, doncs els fa parlar amb el dialecte del castellà que es parla allà a Cantàbria, no? I és molt curiós perquè hi ha molts, molts vocables i molts mots i moltes expressions que m'han recordat moltíssim la llengua catalana, no? És una edició, aquesta de Castàlia, que està sota la cura de Laureano Bonet, que és una persona que ha fet un treball magnífic, una introducció molt, molt bona, i després està el llibre totalment anotat. Hi ha moltes notes al peu, on ens aclareixen els conceptes que van apareixent, les paraules que no s'entenen, paraules no només en boca dels pagesos que hi apareixen, sinó també amb la narració d'en Pereda. Pensem que és un castell del segle XIX i de vegades s'utilitzen alguns mots que actualment doncs, ja s'han deixat d'utilitzar i que llavors doncs, són difícils. I a més les notes d'en Bonet també són molt interessants perquè ens contextualitzen el relat i això sempre és molt d'agrair. Val a dir que aquesta edició és una edició erudita, que si la voleu llegir amb notes i tot, és una lectura molt, molt, molt enriquidora perquè, a part de gaudir-ne, també n'aprens moltíssim. Doncs res, la Putxera és una bona lectura i del tot aconsellable, evidentment. Si voleu passar una bona estona llegint un castellà magnífic, i aprenent moltíssim de moltes coses d'oficis i de costums i sobretot del lèxic de la llengua castellana, que en aquesta novel·la doncs, té una riquesa extraordinària, doncs paga la pena. Vinga, doncs au, que tingueu molt bona lectura i fins a la propera.